Podcast. Com ja sabeu, Compodcast és una secció que us apropa les novetats en matèria de salut, les darreres notícies en el món de la investigació o bé les històries més interessants que els metges i metgesses de Tarragona, però també de Terres de l'Ebre, tenen a explicar-nos. I avui parlarem de llibres. Us apropem la darrera novel·la, que la tenim aquí, tot just, del prolífic metge i escriptor doctor Eduard Prats. En aquest cas és la seva quarta novel·la i com a novetat principal s'allunya dels temes merament mèdics o el binomi metge-pacient per endinsar-se en una nova història completament diferent. Doctor Prats, benvingut de nou als Compodcast i gràcies per ser avui aquí. Igualment, us ho agraeixo molt, la vostra acollida. Verònica, que és el nom de la seva darrera novel·la, ha vist la llum fa pocs dies i avui volem conèixer una miqueta de què es tracta. Per tant, la primera pregunta, doctor, és ineludible. Si haguéssim de resumir aquesta novel·la en un parell de frases, què diríem? Si haguéssim de resumir-la, diríem és una novel·la d'aventures, perquè inicialment estava projectada així, que va néixer una mica en un moment d'un projecte de l'Escola d'Escriptura de l'Ateneu de Barcelona, situada en un context històric que és la Guerra del Francès aquí a Catalunya, fa 200 anys, i les peripècies d'una persona, d'una dona en aquest cas, que viu en aquest context històric. Si hagués de parlar de l'essència, al final he volgut parlar de manera metafòrica a vegades i a vegades de manera molt, molt directa sobre la culpa, sobre el penediment, sobre la reconciliació entre les persones enemistades o allunyades i, en definitiva, parlar del perdó, que és un tema pels humans, és un tema difícil a vegades. Difícil a vegades, sí. Ho deia tot just començar, història amb la Guerra del Francès, amor també, religió, perdó. Moltes de les històries narrades, o gairebé la majoria, neixen d'una espurna inspiradora. En aquest cas, també n'hi ha hagut aquí, i si n'hi ha hagut, quina ha estat aquesta espurna que va fer engegar aquest projecte? Sí, aquesta és una novel·la realista que no real, vull dir que no narra fets reals, però s'apoya amb una història que vaig sentir fent el camí de Santiago amb una població que es diu Castrojeriz, que està a mig camí entre Burgos i León. Una tarda que havíem acabat l'etapa relativament bé, teníem temps sobrer, vam anar a fer una visita al convent de Santa Clara i allí ens vam trobar un guia que ens va explicar moltes coses, entre altres coses el ben conservat que estava aquest convent, perquè malgrat que havia passat moltes peripècies, i una d'elles l'ocupació del convent durant la Guerra del Francès. I allí la història que ens va explicar concretament d'una monja que va acabar marxant del convent i tal, va ser una mica el que és la llavor que després jo he intentat cultivar i desenvolupar compartint-la amb aquesta novel·la. Qui s'endinsi en el llibre de Verònica veurà que transcorre la història per diverses localitats. Tenim, en aquest cas, Reus, Valls, Tarragona o fins i tot Montblanc. Per què ha decidit aquestes localitats d'aquí, al final del Camp de Tarragona? Sí, per dos motius. Una, evidentment, per allunyar-la de la realitat on va néixer aquesta història, que és a la Castella clàssica. Conec aquella àrea de Castella, però conec molt millor l'entorn geogràfic aquest que acabes d'esmentar, incloent també poblacions com la Selva del Camp, el Cuber, la Riba, i les que acabes d'esmentar, que són àrees que jo conec bé i que, per altra banda, també van patir l'ocupació i els patiments de tot el que és una guerra en aquest territori. Vull dir que, concretament, aquí a Tarragona hi va haver un setge molt important. Correcte.
comentava, tot just ho deia ara, l'episodi històric en el que pivota l'obra és la guerra del francès. Com s'ha documentat per poder contextualitzar Verònica en aquest moment històric convuls i molt sagnant, com bé ha dit, de Tarragona? Bé, hi ha moltes publicacions històriques, hi ha literatura també de ficció al voltant d'això, hi ha pel·lícules, evidentment, però per mi va ser molt, molt enriquidor i vaig tenir molta informació quan fa... L'any 2011, aquí a Tarragona, es va commemorar, es va fer un any, diguéssim, de record de lo que era, l'havia estat el setge i la caiguda de Tarragona davant de les tropes franceses, no? I allí va haver uns cicles de conferències, ponències, publicacions als diaris, hi ha molta, molta informació i molt bona. Aquí a Tarragona, sobre aquest fet. Per tant, allò ho vaig llegir bastant i em va servir una mica per contextualitzar la part històrica, la part històrica. I també social, també els costums. Això per poder contextualitzar no només moment històric pròpiament, sí, sinó també els costums d'aquell moment. Sí, sí. Verònica és potser la verdadera protagonista d'aquesta novel·la, en el que, com dèiem abans, hi ha amor, però també hi ha moments difícils, i un d'ells pot ser el drama d'arribar a perdre la filla. Sí, sí, sí. No pot haver pena més grossa per un pare o per una mare que perdre un fill, en aquest cas un fill petit. La pena s'accentua en el cas de la Verònica perquè perd la filla en el context d'una guerra i no sap com ha mort ni sap on és, no? I això d'alguna manera, que és un gran dolor, es converteix també en un motor, no? de la seva vida i de la transformació que d'alguna manera viu el personatge al llarg dels anys que dura aquesta... que explica aquesta novel·la. No? Qui fullegi aquest llibre trobarà noms com bé Margarida, Verònica, Fidel, Fidela, Agnès, Jean-Philippe, Gregori... Quin significat tenen per vostè aquests noms? Bé, quan jo me vaig proposar fer aquest llibre, el nom de Verònica és evidentment triat, no és el de la història original, el convent de Santa Clara d'allà de Castrojeriz, sinó que és un nom inventat. Verònica em suggereix... Bueno, Verònica en grec vol dir la que assoleix la victòria, la que aconsegueix la victòria. Però després també amb aquest evangeli apòcrif, no? És la dona que valenta i atrevida que en el Via Crucis, no? S'atreveix a apropar-se a Jesús i a aixugar-li la cara amb un drap i tal, no? Una actitud compassiva. Em va semblar que el nom s'hi deia el tipus de persona que jo volia que fos protagonista. I això va portar a intentar que els altres noms dels personatges, en aquest cas ja no el principal, sinó no el protagonista, sinó personatges secundaris, també portessin algun nom al·lusiu. Per exemple, hi ha un guerriller, doncs es diu Gregori, que Gregori, derivat del grec, vol dir el que vigila, el que està atent a la... Cal recordar que la guerra de guerrilla és una guerra d'estar molt... Constant tensió. Constant tensió, no? Aprofitar el moment oportú, no? És Fidela, doncs una serventa que és fidel, no? A la Verònica, doncs que és una cosa molt fàcil. Agnès, que és l'antagonista de la Verònica, doncs Agnès, no? Casta, pura... O sigui, els noms... Jean-Philippe, el francès, el capità francès, Philippe, aquell que estima els cavalls, no? D'això se'n diu una matèria que en diuen antroponímia, que vol dir, no?, trobar el significat dels noms. Tots els personatges d'aquesta novel·la tenen un nom triat amb un motiu darrere, no són triats a l'atzar. No, no, no. Per exemple, Lluís, el marit de la Verònica,
cap al final de la novel·la, doncs és un potentat, és un propietari de benestant, però és afrancesat, no? I Lluís és un nom molt francès, no? Vull dir que d'alguna manera sí, intentar trobar com alguna, no sé, que encaixi una mica, no? Però evidentment els noms tampoc no fan a la persona, perquè els noms no ens els posen els pares. Exacte. En el moment de néixer. Però en aquest cas vostè seria el pare. No sabem el que arribarem a ser, no? Clar. Vull dir que teòricament el nom ens l'haurien de posar a la làpida, no? L'últim dia. Aquest s'ha de dir això, no? Correcte. Doctor, és complicat fer un llibre? Vull dir, des d'arribar a concebre la idea, escriure'l, tornar-lo a escriure, fins a arribar a tenir en edició paper o en format digital, un llibre, és complicat? Té la seva feina, la seva complicació. He de dir que pels que ens agrada escriure és una feina agraïda, malgrat que hi hagi moments, com amb tot a propòsit, de desconfiança, de desànim, de no me'n sortiré, etc. No? Però no és una cosa més complicada que fer una tesi doctoral, no és una cosa més complicada que un arquitecte faci un projecte per qualsevol obra cívica. És una cosa que, si tens la idea clara, no? Una cosa molt important és escriure una bona sinopsi, no? Que d'alguna manera et guia tu, per dir que elaborar, oi? Si permeti. I després determinació, com en tantes coses, no? Si a vegades un pot estar aturat un mes per circumstàncies personals o perquè realment es posa davant del paper i no sap com continuar, no? Pues bueno, conversa amb un amic teu, amb una persona que hagi escrit alguna altra novel·la, amb un professor que vas tenir a l'escola d'escriptura. Bueno, d'alguna manera pren-te pauses, no? I alimenta't i ja tornaràs a continuar, no? Què és potser el més complicat d'aquesta novel·la, o què és el que ha estat més complicat? No, complicat no, la veritat és que no m'ha sigut, perquè el final el vaig escriure molt abans d'acabar-la d'escriure, o sigui, sabia una mica on volia anar. En aquest sentit no va ser complicat. Hi ha coses que a vegades són complicades, com per exemple treure de la narració tota la informació que pots haver anat acumulant, no? Per exemple, en aquest cas que explicàvem, no? de la guerra del francès, sí, d'aquella època, doncs és de dir, què és el que em quedo, i tens 100 i al final a la novel·la només deixes 10. Destriar, oi? Sí. Perquè no pretens fer un relat històric. Per això ja hi ha els historiadors. Estàs explicant una història. Si te vas per les branques i expliques coses que no expliquen... O sigui, hi ha d'haver un camí, i tot l'altre són els excursos, no? El que és fora del camí. No? Si un que vol anar a fer el camí de Santiago, per exemple, però a vegades diuen, a 5 quilòmetres d'aquí, sortint del camí, trobaràs una ermita, o trobaràs un santuari, o trobaràs una edificació de l'època dels romans, o un fragment, per exemple, trossos del camí, dels camins que feien els romans, no? Bueno, doncs si comences a fer excursions no arribaràs aquell dia a dormir allà on pensaves dormir, perquè t'has anat, i fent el camí desprecies moltes oportunitats de veure altres coses, que te les apuntes i després, si vols, un dia ja les aniràs a veure, no? Però, doncs, una mica això, jo diria, aquí la dificultat no, però diguéssim, era de dir, oi, i això ho tinc de deixar, tan interessant que és, tan... Clar. Però no, perquè si no la història se perd en un laberint de derivades que no... Doctor, qui ho desitgi, on pot adquirir la novel·la Verònica? A les llibreries, a Reus, jo sé que està a la Galatea, i a la Gaudí, i a la Bacus, aquí a Tarragona, Bacus, et serà, la Capona,
La Caverna, em sembla que hi ha una llibreria aquí. Jo crec que les llibreries ja fa uns dies que s'ha distribuït. I anem acabant, i evidentment, com ja vam preguntar l'última vegada, i de ben segur que ens avança alguna coseta en què treballa ja, perquè no n'ha acabat una que n'està començant una altra. Sí, la veritat és que no és que acabis una i comencis una altra, sinó que arriba un punt que ja tens l'original final, llavors el dones a un parell de, o tres de lectors que en diem crítics, no? Se'l mirin i et facin les seves observacions, que a vegades t'obliguen a fer una reescriptura, sí. No? I el millor, per tant, ja hi ha un moment en què tu acabes d'escriure i estàs esperant, doncs, que et vingui això, després negocies amb l'editorial, després l'editorial accepta el manuscrit i llavors fa la revisió lingüística, les galerades que has de revisar, entres en una fase d'uns quants mesos, no? Que estàs una mica fent de gestor més que del producte, que no, ja no estàs generant el producte, sinó que l'estàs, i llavors és quan te poses a escriure. Per tant, hi ha sempre el que, com un solapament, no? Has començat a escriure abans, l'altre no s'ha publicat, no? A mi m'interessa ara la història sobre la notorietat, o sobre l'estatus, o sobre què se'n fa de la fama. Aquesta qüestió. I amb això hi ha tants personatges de la història que estan poc reconeguts. Un d'ells és Clementi, que està enterrat a l'abadia de Westminster a Londres, i que en el seu epitafi li posa aquí està, doncs, Mucio Clementi, la data de naixement i mort, i a sota posa el pare del piano. Ah, sí. El pare del piano, que no és ell que va inventar el pianoforte, que substituïa els anteriors. Bueno, doncs una persona que és el pare del piano, un instrument que avui en dia té tant de protagonisme en tots els àmbits, no, de la, sí, música, no? Doncs ningú sap que Clementi és la persona que va determinar l'evolució del piano, no? En aquell moment va ser molt famós, però després va... O sigui, la vida de Clementi és apassionant, coincideix amb cronològicament amb l'època de Mozart, Haydn, Beethoven, i és molt interessant també les interaccions que va tenir amb aquestes persones. I bueno, doncs, explicarem la vida de Clementi novel·lada, no serà la realitat, només a partir de les cartes i la informació que hi ha, i l'altre, doncs, la imaginació. Doncs, doctor, quan tingui aquesta novel·la enllestida, ja sap que aquí té els micros del Compodcast per vostè. Molt agraït, com sempre. Doncs moltíssimes gràcies, doctor, per presentar-nos avui aquí la seva darrera novel·la, Verònica, que de ben segur serà tot un èxit, i com ja l'he dit, esperem tornar-lo a veure ben aviat. Molt bé, sí, i tant. I els que ens escolteu, ja ho sabeu, en les principals llibreries, tant de Tarragona com de la ciutat de Reus, podeu trobar la darrera novel·la del doctor Eduard Prats, que en aquest cas es diu Verònica. Moltíssimes gràcies per escoltar-nos i ens veiem i ens escoltem en un proper Compodcast ben interessant. A reveure.